Recording is on. Wow. Bueno, Emilio, què ha passat? Estava Ui, compartint pantalla. Benvingut. Gràcies per haver atès la nostra proposta de fer una sessió així en la que ens comentes una miqueta què feu, qui sou biodegradables i que ens fiques una miqueta tots en context de coses que sabem, però segurament de moltes que no sabem. Per tant, benvingut, presenta't tu mateix i tot teu. Perfecte. Moltes gràcies, Toni. I gràcies a Som Alimentació també per invitar-me a fer aquesta xerrada. I primer, el meu nom és Emilio Veladier i sóc un dels fundadors de l'Associació Bioagradables i jo sóc científic marí de formació, així que estic una miqueta relacionat amb el món de les platges i els oceans. I en 2012 vàrem formar l'Associació Bioagradables, que va començar com un grup d'amics que ens agradava anar a la platja i vàrem veure que estava molt bruta. Va ser en la platja de la Devesa del Saler i anarem a replegar un matí amb els refrescos, el vòlei i tot això amb la intenció de fer una recollida de basura i després disfrutar de la platja. I vam estar 3 hores netejant la platja perquè no podies parar, perquè cada 3 passos encontraves fem i brutícia per tot arreu. I vàrem fer algunes fotos així un poquet amateur i vàrem publicar en Facebook, en les nostres xarxes socials, i la gent volia repetir i volia organitzar una altra neteja i vàrem organitzar una altra i ja érem 35 persones en la tercera neteja i fins avui que són quasi 200 persones netejant la platja tots els mesos en la ciutat de València. Hem crescut una miqueta, de forma exponencial, quasi, diria, però hem crescut també a nivell de projectes perquè també fem educació ambiental amb les escoles i portem les escoles a la platja per a que siguin els xiquets els que palpen el problema directament i que toquen en les seues mans tota la problemàtica que tenim a la platja, que no fa falta anar-se a Indonèsia, a Bali o a Índia, que per xarxes socials veus els vídeos que està tot extremadament brut, sinó que en Patacona, en el Saler, Pinedo, també trobem molta brutícia que no hauria estar ahí. I està tot relacionat. Ara, en els últims anys, hem afegit al nostre discurs el tema dels hàbits de consum sostenible, que és molt important perquè com a ciutadans, com a persones individuals, tenim molta força a l'hora de decidir i a l'hora de contribuir al sistema que volem construir. I per això fem aquests tipus de xerrada amb vosaltres, perquè vosaltres tenéis la tenda en Som Alimentació, que teniu molt de producte a granel, no? Que també fomentem aquest tipus de consum, sempre reduint la quantitat de carn que mengem tots els dies, apoyant la mobilitat sostenible. Estem una miqueta aprofitant totes les persones que participen en les nostres neteges com a conscienciar-les de que no tan sols amb una neteja de platja vas a canviar alguna cosa, perquè sí, podem retirar, crec que l'última neteja van ser 300 quilos de brutícia en 2 hores, que va ser una passada, i que aquests quilos són representatius de tota la brutícia que té la platja i és un gest, una pequeña acció que té el seu impacte en la platja, però el més important és la motivació i la conscienciació que te genera participar en una activitat així, no? Per aportar els canvis després al teu dia a dia, no? A casa. I fer la reflexió de cadascú de, vale, estic consumint massa plàstic, estic consumint massa de tot i tenim que reduir una miqueta la nostra huella. I per això Bioagradables està ara en diferents projectes i tenim bastants projectes de futur perquè, per desgràcia, amb el tema de la quarantena i l'estat d'alarma, ens varen cancel·lar totes les activitats d'escoles que teníem programades per aquest any, que va ser un bac important en les nostres activitats, però ens tenim que reinventar i per això estem fent entrevistes en Instagram, en les xarxes socials,
estem fent molta interacció amb els voluntaris. Ara, a partir d'ara que ja ens deixen eixir una miqueta, anem a reunir-nos amb els voluntaris per a treballar en un projecte que tenim ahir a mitges i la pròxima neteja, que serà el nostre aniversari, que és el 23 d'agost, en la Devesa del Saler. També va ser una neteja especial perquè és la primera que ens deixen i és la primera que fem i que coincideix amb l'aniversari, així que hi haurà sorpreses, hi haurà regals i coses guais. Vaig a compartir la pantalla per a parlar una miqueta de la problemàtica que hem vist en les nostres platges i crec que amb àudio funcionarà. Ara em dieu si es veu bé. La tenim? No encara. A veure. Un moment. L'he provat 30 vegades i no funciona. Però abans sí que ha hagut un moment que jo sí que he vist la teva pantalla, no sé en quin moment, quan s'han connectat al principi. Abans, quan estava provant, funcionava, però ara és com més complicat. Vaig intentar-ho amb el navegador perquè jo sí que me veig la pantalla compartida, però no sé per què vosaltres no. Sí, prova, tranquil, no n'hi ha pressa. Vale, jo crec que si la portem així, perfecte. Vale. Pues vaig a compartir una altra vegada. Vale, ara hauria de funcionar. Sí, ara sí. Ara sí. ¿Es veu bé? Sí. Vale, pues a eso, anem a darle. Nosaltres sempre... No sé si és millor així. Així. Nosaltres sempre parlem, quan es pregunten sobre els problemes de les platges i els problemes dels plàstics, sobretot, no? Perquè sabeu que el plàstic és un dels majors contaminants en l'oceà i és el protagonista de la nostra llista de residus. I parlem sempre de la relació que n'hi ha entre el medi ambient i la societat, perquè a la fi nosaltres som éssers socials i ens relacionem amb nosaltres mateixos, amb altres persones i amb el nostre entorn. I sempre oblidem que el nostre entorn no és el medi ambient, perquè el medi ambient és en la ciutat, al poble, en la muntanya, en la platja, és tot arreu. Així que els problemes que tenim en aquest cas de brutícia a les platges es veu reflexat en els hàbits o en les accions i decisions que fem a la nostra casa i a la nostra ciutat. Per això l'educació ambiental és superimportant que siga transversal en tots els eixos de la societat, perquè a la fi és educació i punt. No per ser ambiental tenim que parlar tan sols de la platja o de la muntanya, dels rius. Simplement és una educació que tenim que tindre tots i que des de ben menut ens han parlat d'això en els llibres, a l'escola i demés, però pareix que no hem entès molt bé el missatge perquè encara avui n'hi ha moltes persones que no tenen aquesta consciència de reduir i de mantenir net el seu entorn. I per això la data està de 8 milions de tonelades. Avui, fa 2 setmanes, varen publicar notícies de que ja estaven propet dels 12 milions de tonelades de plàstic que tirem a l'oceà, als mars, cada any. És una barbaritat de plàstics i ho podem veure en les neteges de platja amb les llandes, no? Que és un hàbit molt lleig de terminar el teu refresc o la teva cervesa ahí mirant la platja i després la deixes com si fos màgic l'entorn i anar a desaparèixer, no? I tenim aquesta responsabilitat que tenim que agafar perquè la mentalitat de ja lo recogerà otro no té sentit i no té lògica a dia d'avui. També la diferència entre els plàstics, no? Que n'hi ha diferents tipus de plàstics, perquè sabeu que el plàstic B és derivat dels hidrocarburs i n'hi ha 1000 formes
d'aquest material, però una de les propietats que és la que la fa tan danyina per al medi ambient és que és fotodegradable i és que es descompon amb la radiació ultravioleta i es va partint en partícules molt xicotetes fins a la longitud d'un cabell, la finura d'un cabell, un cabell humà. I es va partint en peces xicotetes i forma part de la composició química de l'aigua, dels sediments, passa a la cadena tròfica mediant els peixos i avui estem veient alguns informes de que ja tenim plàstic al nostre cos que forma part del nostre DNA i és una problemàtica que portem de molt, molt enrere i ens ha perjudicat d'una manera bestial. També des de l'Associació Bioagradables hem fet una recollida de dades des de 2013 que varen començar a fer ja neteges més professionals, més en sèrio, i així tenim un estudi que va fer una companya oceanògrafa, Marina, una brasilera que va estar amb nosaltres un par d'anys, i varen recollir les dades i varen veure que, no, que els residus més famosos seran les colilles, les burilles, que són el residu per excel·lència en les platges, que no, és super mítica la imatge d'estar els usuaris de la platja disfrutant, s'encén el cigarret i de sobte el llança com si anara a desaparèixer també. Els popotes, que són els, com es diu, els palotets dels oïts, de les orelles. I d'estos trobem sempre una mitjana de 1.500 bastoncillos cada neteja que fem i és pel el simple fet de que les persones ho tiren al retrete, al vàter, en cap de tirar-lo a la papelera. I va passant tots els filtres de depuradores, del tractament d'aigües i per a l'emissari submarí, que és una canyeria molt gran que entra en mig quilòmetre dins del mar des de la depuradora, expulsen totes les aigües tratades, però els residus que no han filtrat, també aconsegueixen arribar al mar i amb les ones i les marees es retornen aquests residus i com són tan finets i floten i tenen una densitat molt baixa, el vent i les ones lo van portant dins de la platja i sempre ens trobem en una línia, pues, a lo millor amb algues o amb roques o als arbustos, no? Que és la barrera física que tenen en la platja. I els trossos de plàstic és un dels problemes més bèsties perquè són partícules molt xicotetes, els serveis de neteja no poden arribar a tanta exactitud per a netejar els trossets tan xicotius i trobem moltíssim plàstic degradat perquè n'hi ha dos tipus es diuen microplàstics de forma general, però els microplàstics són a partir de 5 mil·límetres de diàmetre i alguns són una miqueta més grans, però són quasi el mateix. Acabaran sent microplàstics amb la degradació i hi ha dos tipus de microplàstics que són els primaris i els secundaris. Els primaris són de matèria prima verge, que no ha sigut tratada encara, i els secundaris són els que venen de la degradació en la natura. I també trobem moltíssim. Si et fixeu en la Patacona, n'hi ha trossos de l'arena, de la sorra, que ja té colors diferents perquè està misturat amb trossos de plàstics. I el missatge que portem sempre des de Bioagradables, perquè Bioagradables es considera un col·lectiu d'activistes per al medi ambient, perquè ens agrada molt la paraula activista, perquè volem fer coses, no parlar de coses ni protestar de coses ni coses així, sinó que volem reunir-nos en les platges, intentar deixar-la el millor possible i, sobretot, conscienciar, no? I motivar, perquè conscienciar i motivar van una miqueta de la mà, però motivar a les persones que siguin conscients i responsables de la problemàtica que tenim al nostre voltant, perquè no és tan sols... No, perquè sempre escoltem, no, la frase de
és que són uns guarros. Estem excluint-nos del grup i a la fi nosaltres, per més sostenible que intentem ser, sempre tenim una miqueta de culpabilitat també, no? A l'hora de consumir, perquè ningú és perfecte i tenim que arrimar una miqueta, com se dice, arrimar el hombro per a treballar amb aquesta problemàtica. La foto esta que veu de baix del text va ser una neteja fa 2 anys que varen batir rècord de 270 persones netejant la Patacona i va ser superguai perquè no era estiu, però parecia estiu perquè n'hi havia moltíssimes persones a la platja, però totes estaven netejant. I va ser un dia molt especial que simbolitza tot el que nosaltres estem intentant aconseguir, no? La motivació i la conscienciació de totes les persones. Da igual l'edat, da igual tot. O sigui, són activitats que tots hauríem de fer una vegada a l'any o una vegada al mes, si voleu. I després, res, també fem altres activitats, a part del voluntariat que es fa una vegada al mes. Tenim cursos de formació per als voluntaris. Tenim molts de voluntaris que repeteixen i que són bastant actius en l'associació i fem formació per a que després ens ajuden a portar les activitats amb col·les. Aquest va ser el col·le del Saler i van estar allà a la platja del Saler, on està el Ciri, i va ser molt guai, no? Com els nanos entenen d'una forma molt diferent tota la brutícia que trobem a la platja i és molt divertit escoltar-les fent conclusions i descobrint coses noves, no? Que si un preservatiu, que si el bastonet de les orelles, coses que no s'esperen estar en la platja, perquè per a ells la platja és diversió, oci i disfrute, i de sobte ves que han canviat totalment l'actitud i estan fent jocs amb la basura, estan jugant a veure qui troba més burilles, a veure qui troba més bastonets i veus com el missatge les arriba molt fort. I és molt guai veure-los perquè després són ells i elles les que tenen que ensenyar als pares i a les mares. I després tenim un projecte molt xulo també que va ser fa 3 anys, varen fer un crowdfunding i varen aconseguir construir unes maquinetes per a triturar el plàstic que trobàvem. Estem treballant amb els taps de les botelles, de les garrafes, per a triturar-los i fer objectes nous. Així que ara tinc un xicotet vídeo que vaig a intentar posar-vos. Vaig a deixar de compartir i compartir una altra vegada. Por aquí. Creo que solo sé hacerlo así. Desconectar y conectar. Pestaña de Chrome, aquí. És un minutet, per a que veieu, és més fàcil que lo explique el vídeo que jo. I com parpadea. Tenim la trituradora, que és com fem les virutes, i en aquest vídeo es presenta el procés de com fem les tablilles, on portem la cartolina per a comptabilitzar els residus, el fiquem en un horno de pizzas, un mini horno, amb un molde i després amb la premsa l'apretem en el molde, esperem que s'enfrie i després el tallem una miqueta els bordes, els cantonets i tenim ja la tablilla preparada. Le fiquem uns clips dalt per a enganxar la cartolina i això crec que són 200 grams de tapons de plàstic o 400, crec. I es pot fer 1000 coses. Ara estem treballant per a fer llavers. I perfecte. I estem també hem fet trompes, peonzas. I també hem fet els peines per a les tables de surf, per a netejar-les. I ara estem en el procés de fer, tenim una màquina, una CNC, que és una talladora d'alumini i de madera, per a fer moldes nous i poder oferir
tallers d'educació ambiental amb el tema del plàstic, perquè és molt gràfic, no? De veure la basura transformar-se en un objecte nou, que pot ser un joguet, pot ser un utensili d'oficina per a les escoles. Hem pensat també en fer les perxes per als xiquets, no? En les escoles de preescolar, que tinguen amb la forma de la cola de la ballena o pingüinos o estrelles de mar, per a fer-ho més simpàtic i més divertit, i que des del principi els nanos aprenen una miqueta de mira, les perxes de la meva escola venen del plàstic de la platja. Ah, que hi ha plàstic a la platja? I ahí fan una connexió d'idees molt xula. I haig de compartir ja per última vegada. Aquí. Per a terminar també, el projecte de Plastic Friendly. Aquest diumenge anem a retomar-lo per a triturar, perquè tenim molts de tapones acumulats i, com tot en les associacions, en el voluntariat, necessitem mans i a vegades aconseguim reunir a un grupet de gent per a fer avanços, per triturar i per injectar més llavers, que estem ara amb el programa de socis, i per fer-te soci tenim de regal una samarreta amb un cangrejo sonriente, orgànica també, d'algodó orgànic, i un llavero de regal. I més activitats que fem, a part de totes les col·laboracions, hem fet col·laboracions a nivell internacional amb projectes molt xulos de conservació d'oceans, hem fet col·laboracions amb Ecologistes en Acció i amb Surfrider Foundation també, que estan ara en Barcelona, però són una entitat a nivell internacional. I totes les ajudes i col·laboracions que ens ofereixen, quasi totes, diem que sí, perquè les nostres activitats són per a compartir, no? I per a motivar el tema del canvi. I, a més, també fem xerrades en universitats, en col·legis, en events, en fires, també per a motivar una miqueta ja no tan sols la problemàtica que n'hi ha en les platges, però sí els hàbits de consum sostenible que parlaven abans. És una manera molt gràfica de presentar les fotos i els vídeos que tenim en l'associació, que podeu veure en les xarxes socials i en el canal de YouTube, i pensar i repensar quales són les nostres accions diàries que poden canviar, no? Tota aquesta problemàtica. I així acaba la presentació, però volia també parlar-vos i ensenyar-vos una eina molt xula que estem treballant. Aquestes són les xarxes socials per si us interessa visitar-nos i veure el contingut que tenim, i l'email per si voleu contactar-me o contactar-nos per a propostes, activitats o el que siga. I jo, pese que estem poquets, si voleu fer alguna pregunta, alguna consulta en el xat, en els comentaris, podeu llançar qualsevol pregunta o dubte, o si penseu diferent o si quereu discutir amb mi, per fer-ho també. M'agrada molt, així que feel free. Vaig a compartir una altra vegada pestanya de Chrome. Aquesta és una eina que vàrem fer amb la col·laboració de Datos Solidarios, que és una associació que treballa amb Big Data, que és com la paraula més fea, però és el futur de moltes coses. Estem desenvolupant una presentació dinàmica de totes les dades que hem recollit en la platja. Fins ara tenim 397.996 trossos de basura arreplegada de la platja, i el guai d'aquesta eina és que pots consultar per platges la quantitat de residus que hem arreplegat per anys en les diferents platges. Per exemple, en 2008 vam recollir 100.000 residus, i si cliques en la barra pots veure la quantitat de platges on hem estat, els residus que hem arreplegat en cada platja, i inclús si cliqueu aquí en els plàstics, te diu quants plàstics hem arreplegat en cada platja i per anys. No, és una manera molt xula de que les persones que no participen en les neteges de platja vegin l'impacte que n'hi ha, no? Perquè nosaltres sempre diem que la platja mai estarà límpia,
perquè sempre n'hi haurà més basura que persones netejant, per desgràcia, però és una forma de conscienciar i de veure aquest impacte tan xicotet que fem, com es pot representar en gràfiques i també tindre números que respalden les teues activitats sempre és molt productiu perquè per a administracions, per a premsa o per qualsevol tipus de col·laboració són super útils i molt gràfics també per a disfrutar i per a compartir aquest missatge. Vale. Jo, si voleu, deixo així la presentació així més oficial i si teniu alguna pregunta, algun dubte, avant. Molt bé, Emilio, gràcies per la teva presentació. Una coseta, en la gràfica aquesta que acabes de mostrar, la barra de la Patacona apareix com a disparada respecte dels altres. Això per què és? Perquè té més afluència a platja que les altres? Perquè està connectada a la ciutat o per què? És perquè hem estat més activitats en la Patacona, perquè al principi estàvem a la de Besa el Saler, perquè va ser la nostra primera platja i perquè jo passava l'estiu amb la família ahir de xicotet i li tenia com més sentiment amb aquesta platja, però vàrem descobrir que la Patacona tenia millor resposta dels voluntaris, perquè està més propet, és més fàcil, és més accessible en transport públic, en cotxe, en bicicleta. Aleshores, vàrem repetir moltes activitats en la Patacona perquè veiem que la gent responia millor a nivell de participació. Al Carraixet, per exemple, que està una miqueta més al nord de la Patacona, sense arribar a Porça Playa, hem fet unes poquetes, per això sempre apareix molt poquiu. Però és simplement per la quantitat d'activitats. Molt bé. A mi em pareix superinteressant que pugues veure, per exemple, per categories, no? La quantitat de plàstic, que igual no eres conscient de que els bastonets dels oïts n'hi ha un mogolló o qualsevol altra cosa i dius, ostres, pues, igual vaig a plantejar-me deixar de consumir aquest tipus de productes perquè el recicle o el que siga acaba sempre en la platja, no? Al final també passa un poquet per ahí, no? Per canviar hàbits de consum que no estan funcionant bé. Acabin o no tenen que acabar. Nosaltres tenim sempre l'anècdota d'una part de l'equip que es va donar compte del tema dels bastonets i va dir, jo tire els bastonets al vàter. I va ser com, tio, són coses super bàsiques que a vegades les persones que estem treballant en aquest tipus d'iniciatives, d'associacions, n'hi ha molt treball interior de cadascú perquè a lo millor estàs fent una cosa mal però no t'adones compte fins que te l'ensenyen o coses així. Perquè nosaltres tenim, con el temps anem aprenent, però és superimportant estar ahí a l'última i al peu del canyó perquè n'hi ha molta gent que té molts dubtes i que no està tan informada com nosaltres, que tenim que estar informats perquè si no, no té sentit. I n'hi ha molta gent que simplement ho fa mal per ignorància, per desconeixement. I és superimportant que n'hi hagi aquest tipus d'eines i moltes iniciatives com la nostra que estem conscienciant de problemàtiques que a lo millor no t'adones compte i estàs contribuint al problema sense voler. Sí, i una altra. Emilio, de tot aquest plàstic que arreplegueu, hem vist les diapositives que part d'ell, en particular el que són els tapons de botelles i això, l'aprofiteu per a fer coses després, per a fer reciclatge. També te dic, perquè a voltes queda molt bonic dir que triturem tot el plàstic de les platges, però els tapons ens porten els voluntaris de casa, perquè així ja estan nets. El tema del plàstic que ja està degradat de la platja és molt complicat de treballar amb ell, però no impossible, estem treballant. Clar, perquè estan tan degradats que la temperatura de fusió té un marge molt xicotet i per a treballar amb les màquines que tenim a aquesta exactitud és impossible. Però estem treballant per a fer-ho tan bonic com pareix. Clar, la meva pregunta anava per a ell, ja l'has respost. Però, bueno, la idea seria, tot aquest plàstic que trobeu, que feu en ells, va al contenidor
directament al groc o es pot aprofitar d'una altra forma o què es fa en tot allò? Tenim dos respostes a aquesta pregunta, perquè de fa 2 anys hem començat a separar els residus en plàstic i en general. Tenim la bolsa groga i la bolsa verda i separem dels plàstics i el resto de residus per a ficar-los en els contenidors corresponents. No? El plàstic va al groc i el reste al gris, als residus urbanos. Però també fem alguns tallers d'art amb basura i el que fem és reutilitzar alguns trossos i alguns residus per a fer tallers amb escoles, tenim que netejar-lo bé a casa, preparar-lo bé per a que després els xiquets puguen treballar sense cap problema i sense cap perill. Després de fer l'art i després de fer l'escultura, si el xiquet o la xiqueta no se'l vol portar a casa perquè és molt feo, tenim que tirar una altra vegada al contenidor. Nosaltres sempre diem que nuestra responsabilitat llega hasta un límit, però tenim que confiar en el sistema, aunque a vegades és difícil confiar en el sistema de reciclatge, però tenim que donar una oportunitat als residus per a que tornen al seu camí. Perquè si foren tan efectius com diuen o com pensen, no aniria tanta basura al mar. Fins i tot, corregis-me, però entenc que el plàstic és molt difícil de reciclar i una part mínima d'ell es recicla, no? No és difícil de reciclar. El problema que n'hi ha, el més gran, és el dels envasos multicapa, que són aquests de brics que tenen alumini, que tenen tal. No són molt complicats, però sí que a vegades no les renta fer tot el procés i descarten alguns residus que sí que es podrien reciclar. Nosaltres treballem amb una empresa de plàstic reciclat perquè ens donen les bolses i són 100% reciclades, així que no obtenim matèria prima de l'entorn i reutilitzem i reciclem les bolses. I sempre ens diuen que el reciclatge és molt fàcil. Si vols reciclar, pots reciclar tot. I el plàstic és un material que està fet per a ser reciclat. El problema ve quan mesclem tipus de plàstics perquè això modifica les propietats del plàstic i ens fa més laboriós la tarea de separar-los. I entra el terme de rentabilitat. Si me renta l'esforç i l'energia que tinc que usar per a reciclar X quilos de plàstic, o si no me'n renta i els tiré al ¿cómo se dice? Landfill. Al vertedero. Ja. Volia ficar-vos un vídeo, perquè tant parlar de neteges de platja, ja portem quasi 3-4 mesos sense fer una. Tenim un vídeo d'una neteja resumen, que així podeu fer-vos una idea de què estem parlant, per si no heu participat en alguna. Vaig a ficar una així d'aniversari, que està més festiva, perquè ja és estiu, ja petís. Vinga, tira-li. Compartir, altra vegada. Aquí està. Le va a gustar esta casa. No es veu. No? No, està passant com abans. Està passant com abans? En què sentit? Sí, no, que no es veu. Se te sent a tu, però d'imatge no està compartida. No has arribat a compartir-la bé. Vale, doncs vaig a reset. Cosas del directo. Compartir audio. A lo millor sí. Ara sí. Sí, perfecte.
Pues ahí està. Va ser molt guai, este va ser l'aniversari de l'any passat i va ser molt guai perquè varen tenir la col·laboració de l'obrador del Bou, d'Orxata, i ens van donar... Ai, que s'activa. Ens van donar horchata per a tots els voluntaris, granissada, i va ser molt guai, perquè en agost feia ja calor i es va agrair molt. I després van fer un sorteig amb tots els voluntaris de la marca Closca, com es diu esto? Els cascos de bici plegables. I varen sortear com 5 cascos, 3 botelles de Closca també, per a que les persones comencen amb els hàbits de reutilitzar les botelles de plàstic, d'utilitzar botelles reutilitzables i no les de plàstic, i algunes samarretes orgàniques també d'una marca valenciana. Així que va ser tot disfrute. I ahí estàvem ja donant-nos besos i abraços que ja no sé si tornarem a aquesta situació. Alicia, vols preguntar tu alguna coseta més o què? No, bueno, per a recapitular també un poquet el que podríem fer per a millorar la situació, no?, en quant als plàstics, seria, no, en primer lloc, canviar les pautes de consum, no? Tractar de consumir productes amb menys plàstic o a granell, o que utilitzen envasos compostables, no?, per una banda. Per altra, acudir a les vostres neteges, no?, de platja. Per a conscienciar-se una miqueta. No? I per a que n'hi hagi menys plàstic, no?, també. Perquè suposo que al final sí que fa prou. I per últim també reciclar, no?, tot el que es puga a casa. Totalment. Disculpa'm un segon. Sí. Bueno, jo vull preguntar una coseta més ara quan torne i acabes tu la teva intervenció. Mogudes de pedidos online i històries. Sí. El problema és el directe, que es diu a la televisió, Això... Tal qual. Saps? Bueno, Alicia estava acabant, no?, de comentari. Continua? Sí, jo vaig a tindre que... Però jo estic així, jo t'escolte. No, per a recapitular, serien aquestes 3 coses, no?, les que podríem fer personalment cadascú per a millorar situacions. Recomanes alguna coseta més que puguem fer o què et pareix? Pues, així com recomanació també és la conscienciació mitjançant les xarxes socials, enterar-se de totes les activitats que estan fent en la teua ciutat, perquè n'hi ha molta gent treballant així a València i sobretot això, participar, perquè nosaltres sempre fomentem l'activisme, la participació, siga també en grups de consum, siga en neteges de platja, siga qualsevol activitat així del medi ambient. I sobretot això, ser activista avui és supernecessari i supernebàsic per a contribuir al canvi. També et genera, visibilitza, no?, que n'hi ha un problema i que n'hi ha gent preocupada i que n'hi ha una comunitat, no?, també, que vol canviar les coses. Sí, i sobretot consumir de forma conscient
i així aprofitant i fent publicitat de Som Alimentació, no? Que teniu un sistema molt guai i molt sostenible que és molt diferent, no? Al sistema de supermercats i del sistema que tenim ara. I és una forma molt, molt xula de contribuir al canvi, no? De respaldar aquest tipus de projectes. Emili, una coseta més, ja anem, si vols anem tancant ja, no? Tu has parlat molt de tot el treball que feu amb les escoles i això, no? Quina sensació tens del nivell de consciència que es té en el sistema educatiu, en les escoles, pel que fa a tot això? És a dir, tens idea per el que has pogut veure que el professorat o la gent que treballa amb nanos té molt present tot això o n'hi ha una miqueta de tot o és una més una sensació negativa la que tens? Sí que és veritat que en l'últim any s'han contactat moltíssimes professors i escoles en general i estan molt conscienciats en projectes i demés. Un segon. Sí. Vaya desastre. Disculpeu. No passa res. Era ara o nunca. No passa res. N'hi ha moltes escoles que estan conscienciades, estan començant a fer projectes amb els xiquets, amb els estudiants i són molt interessants perquè ja parlen del reciclatge, parlen de la conservació dels oceans, parlen de la responsabilitat amb els residus i tan sols l'any passat van ser 12 escoles que van contactar amb nosaltres. O sigui que n'hi ha molta activitat i molts profes que estan fomentant aquest tipus d'activitats perquè és molt important que no oblidar que en el sistema educatiu tenen unes pautes i un esquema de ruta, per a dir-ho d'alguna manera, i són els professors que tenen el poder i l'habilitat, la capacitat de flexibilitzar una miqueta aquest esquema i tractar de temes que estan relacionats amb la temàtica, però que a vegades n'hi ha professors que agafen els xiquets i se van a la platja a fer una neteja o se van, igual que les activitats, no? Les excursions que feien de xicotets, pues ara estan més centrades en el tema de la natura i de preocupar-se per la natura. Molt bé. Que no estem tan mal. N'hi ha moltes persones treballant. Doncs bé, si voleu... Perdó. Digues. No, que pensa que és molt important que els xiquets ho aprenguen quan són petits, no? Que n'hi ha que reciclar i que no n'hi ha que llançar la basura al sol. I, per exemple, a la meva escola, quan era petita, ens feien netejar el pati. O sigui, si tiraves alguna cosa al pati quan estaves esmorzant, el dia de la setmana que tocava netejar, tocava replegar-ho, no? I eres conscient de dir, això ho llancé al sol i no és que es degrada i desapareix, és que va estar ahí. I no n'hi ha que llançar, n'hi ha que tirar a la basura, el fem. És molt difícil de canviar aquest hàbit perquè estem mal acostumats des de molt de temps de pensar que n'hi ha algun tipus de persones o d'ens màgics que van darrere de nosaltres, no? Arreplegant el que fem mal i el que tirem al sol. Però és veritat que cada vegada més n'hi ha més gent conscient perquè si no no tindríem tanta gent en neteges de platja o sistemes com el vostre de consum no existirien. Però sí que és veritat que costa moltíssim perquè nosaltres tenim altra experiència amb una de les monitores que ens ajuda en les neteges de platja. Ella és fumadora i encara té el tic de tirar la colilla al sol. Quan està en una terrassa o qualsevol cosa, pese a que ha replegat moltíssimes burilles de la platja, encara té el tic de llançar la burilla. Després s'alça i la replega, però és inconscient totalment, perquè tenim que treballar moltíssim les connexions sinàptiques ahí del nostre cervell. Sí. Bueno, doncs si voleu, anem tancant ja, no? Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per el teu ratito. Un dissabte de matí. Totalment. Ben aprofitat. Molt bé, gràcies, Emilio. De res. Adéu. Una d'estes, en una neteja. En agost us esperem. Vinga. Molt bé. Adéu. Adéu, Alicia.
Adéu.